La botiga Granel, dedicada a vendre productes a pes de comerç just, ha estat un dels 10 establiments guardonats als Premis Top 10 de Turisme de Barcelona. Aquests guardons reconeixen la innovació i la creativitat dels aparadors i la contribució de l'establiment a la projecció internacional de Barcelona com a ciutat de compres. Sí, la veritat és que la gent sempre diu que se sent molt a gust aquí, no? Que a vegades inclús veus grupets de gent parlant allà que dius faltaria una zona per prendre un te, no? Algo. Ja he fet un estudi a Feng Shui, però al terra hi ha, es posa els diferents elements i bueno, està fet tot perquè la gent se senti en un clima de bon rotllo, parlant clar. El propietari de la botiga Santa Eulàlia s'ha endut el Premi Especial a la Trajectòria i el comerç Gratacós ha guanyat el Premi a la millor imatge projectada a l'exterior. També han estat guardonats els aparadors dels establiments de Louis Vuitton, Nino Álvarez, Punto Luz, Servei Estació, Sony i Vila Viniteca. Posen en valor precisament la necessitat de l'existència d'un comerç, de presència a nivell de tota la ciutat, amb reflexions, amb la necessitat d'expandir el comerç, el turisme en aquest cas, d'una forma homogènia al territori i continuar tenint aquesta necessitat i reflexió que, com sempre que tinc l'oportunitat, llenço del comerç associat. En aquesta 11a edició dels guardons han estat 60 els establiments que hi han participat.